festa que porta més de 200 anys, és una festa que té la seva part, graciosa, que sobretot a mi el que més m'agrada, que són els bandos. Com ahir van fer els bandos, estan tots damunt d'un camió, enfarinats, i des d'ahir ens van criticant a tot el poble. El que ha fet una cosa mal, però això ho fan en gràcia.